Vale, mirat de que fos molt concret, com dos de vosaltres no dic els noms, em van aconsellar, i que, com que a vegades em empatollo, oi? Mirar que això que diguessin aquí servís de resum, de donar els punts principals de què es parla i que el mateix llegiu ja fos entenedor, que no m'hagués de refiar de la meva eloqüència que no en tinc, i doncs endavant, eh? Em sembla que són 13 diapositives. He d'avisar, això, aquí no es veu el matís, sabeu que fan plantilles de PowerPoint, això és un altre que no és PowerPoint, però se li sembla molt, la finalitat és la mateixa. El fons representa una pissarra, i aquí no es veu, té unes ratlles així, igual que una pissarra que l'haguessin esborrat. Doncs distingirem dues lletres. Aquesta que és, diguéssim, més d'ordenador, aquesta que també és d'ordenador, però que representa allò que dibuixa el guix. Jo ho he fet servir el guix que representi les lletres originals de l'autor. Quan és alguna cita de l'autor, o està agafat el text sencer, veureu aquesta lletra més tremolosa com de guix. Val? Posem en marxa. Va, aquí sí que es veu una mica la pissarra, allò que posaria que està borrada. La condició ambigua, diàlegs amb Lluís Lluch, és el títol. Capítol 13, la narració inacabable. Va, això és la primera frase que em sembla que tots haurem destacat, no? Una cosa que pot sobtar d'entrada. L'ésser humà és fruit de la narració. Sembla que sigui... L'instint és dir, home, som més complets, hi ha més coses, no? Però ja aprofundirem. El subjecte és quan humans tan sols existeix allò que som capaços d'expressar, eludir, insinuar, d'emparaular. D'entrada, això, val, el que passa que ja estem introduïts per altres coses que hem llegit, per aquí aquest any ja sabem de què es parla, eh? No vol dir que tot sigui la paraula i ja està, sinó que la paraula el que porta al darrere és el llenguatge i al final la comunicació, on hi ha d'aprendre dels altres i donar a nosaltres mateixos allò que podem aportar. El viure està tramat mitjançant contes, no és el mateix, no? Diguem, sembla una cosa molt concreta, però hi ha un conte, és molt vulgar, en direm moltes de vulgaritats. El Petit Príncep és una cosa vulgar, ja molt coneguda i tan recitada, que... però segueix tenint el seu, si un l'ha llegit, no és el mateix que si no l'ha llegit. Aquestes coses ens configuren. I el mateix que un conte, com un conte de paper, doncs ens configuren els contes de la vida mateixa, no? L'aventura que passem. Seguim. Vull dir que és més genèric, el concepte conte. Ja s'entén. Contes en constitució logomítica. Aquí ja ens deixen aquesta paraula que ja havia sortit, que combina el logos i els mitos, no? Les coses... ell, com que parla de la condició ambigua, d'altra manera no és un ambigua de dos. Està a dues, tres classificacions, que allò és més ric del que en primer terme podria semblar, no? Logomítica ho expressa ara de tres maneres diferents. No és la nostra una existència merament biològica, sinó vida. Captar l'experiència immersa en la cultura i la història. Això està extret d'algun paràgraf, però ve a dir, aquesta és la idea, no? Que la nostra existència no és només la vida biològica com d'una planta, i ja no dic d'un animal, perquè això es discuteix, no? La classificació tan radical que fan d'animals i les persones que estem a capdamunt de tot, bueno, això es discuteix ara bastant, no? En dimensions i conceptes, doncs ara aquí fa aquestes tres distincions. Per una banda lògics, per l'altra mítics, no? Això és més eteri, això és més racional, diguéssim, oi? No em vull entretenir. Raonables, imaginatius. Ho he posat, en comptes de dir-ho seguit, aquí posarem els que anirien a sota de lògics i aquí sota els que fan relació amb mítics. Il·lustrats, i parlo de referència al segle XVIII, de les grans obres literàries i el romàntic, més tirat a lo mític, més... Ja es veu. Seguim.
Jo dono per entès que ho heu llegit, llavors això simplement és fer l'esquema, eh? Una constitució logolítica però no és dual o separada, sinó coimplicada, val? Aquí també hi entra, en què aquests dos conceptes, ell seria també una mica maniqueu si hagués deixat per una banda la lògica, per l'altra el mite. No, totes dues coses són imbricades i coactuen i són necessàries en dues, l'una per l'altra i l'altra per l'una. Això també és un resum, no és lletra seva. Eh? La condició humana és intrínsecament ambigua. Vivim immersos en la realitat i l'economia, però també en les imaginacions i els somnis. Surt al llarg del text, no? Això. Immòbils en allò que hem rebut de petits, és una altra distinció que fa i que també coimplica, no? La immobilitat d'allò que hem rebut i una mica tendim a conservar-ho dins sempre igual, influeix molt el que t'ensenyen a casa o que et desensenyen a casa, o vull dir, l'experiència, el mitjà en el que un ha nascut, ho sap tothom, no? Que ens marca. Però al mateix temps són mudables i canviants. Movent-nos, acomodant-nos, hi havia un autor, William Saroyan, que m'agrada molt, nord-americà, molt de la vida real, que deia, som acomodaticis, és veritat, no? Estem fins i tot en un camp de concentració i prenem els nostres costums, i jo no hi he estat, però vull dir, ho he llegit. Som acomodaticis, és un adjectiu maco, que té un adverbi, no sé què és. Aventurant-nos, evolucionant i reaccionant als nostres pensaments. Aquí reaccionant ho poso contraposant, evolucionant, no? Anant endavant i a vegades fent també marxa enrere, i no m'he passat, no? I a vegades ens tornem porucs. Els nostres pensaments, conviccions i decisions. Em penso que refereix això, ell, eh? Aquí he posat un text, també de la vida real, no? M'ha agradat això perquè toco molt de peus a terra. Jo viatjo molt en tren i allà se senten moltes converses que són reals. Això, d'allò i d'allò altre. Relats, contes, narracions. Sí, és veritat, relats, sobretot de coses que passen. Necessitem els nexes que la narració ens ofereix per articular la nostra vida, tant pel que fa allò que nosaltres contem als altres, com per allò que ens contem a nosaltres mateixos en el fur intern. Necessitem narrar explicant cap enfora i explicant-nos cap endins. Per tant, aquí ja entenem que no és simplement, que també ho és, eh? La narració sola, sinó el flux, oi? La comunicació. Vull dir que tampoc no podem ser cap quadrats i pensar simplement amb la paraula, o simplement amb el llibre, o simplement amb el conte. És més profund que això. Donat que en la relació humana està imprescindible aquest intercanvi dels nostres relats, cap endins i cap enfora, si ens aturem a pensar-hi, ens adonem que és inevitable una activitat d'imitació. Els fills diuen que semblen els pares, no? I és veritat, vull dir, hi ha el contacte aquest, necessites un referent, i llavors quan tu aprendre una cosa, em sembla que un professor ens feia notar, un professor de filosofia, el senyor Rosal, aprendre, eh? Aquest acte vol dir agafar una cosa, vol incorporar-la, no? Com podríem aprendre sense imitar? Aprendre fins a un cert grau és imitar. Que és també una activitat de traducció, ho trobo molt, molt encertat. Sí senyor, traduir, si ho heu provat mai, és una feina de ficar-te en el... Això que s'ha fet també el Joan, de ficar-se en l'autor i des del seu punt de vista interpretar les seves paraules de manera que els del teu entorn ho entenguin. La traducció és això. Això és una mica polèmic. Penso que val la pena, si voleu, fer una mica de debat després. Tendeixo a pensar, aquest tendeixo a pensar, no li poso perquè sí, que és racional allò que esdevé intersubjectivament acceptable. O sigui, que el que la comunitat pacta o consensua de que és vàlid, allò serà el que és racional, quan la comunitat d'éssers racionals, no? Però clar, ell dubta també d'això, no ho afirma categòricament. Per què? Doncs l'exemple més clàssic és aquell del Hitler, no? El van escollir, el van votar, la comunitat tendia a pensar que era raonable allò que feia.
i en realitat no ho era. Ens fiem dels professors, dels mestres. O sigui, el dubte és la veritat o la racionalitat objectiva existeix com a ens independent o no? O simplement, com que jo em puc equivocar i com que jo ja sortirà més endavant, no? Discussió, existeixen una veritat i o una racionalitat objectiva no és un tema tampoc de creença religiosa o no, l'he posat en minúscula la veritat. En racionalitat s'entén més. En principi, instintivament, jo diria que també tenim una tendència a pensar, home, una cosa raonable per si sola. Jo puc estar equivocat, de petits estem molt equivocats i anem sentint criteris ben construïts que ens fan modificar el nostre afany primer, no? Per tant, sembla que sí que es pot educar la racionalitat. En tot cas, això sí, com que tots som iguals, tenim els mateixos valors i... Bueno, en tot cas, sembla més que tots els coneixements que adquirim són subjectius, en tant que subjectius, mai podrem fer-nos prevaldre els dels altres. El que deia de vulgaritat, ja ho sabem tots això avui, no? Ho bevem cada dia a la televisió i tot arreu, no? Mai podrem fer-nos prevaldre els drets dels altres. I en tota relació social o política caldrà abans un diàleg, una negociació, un conveni, un pacte, al que haurem d'arribar buscant el consens racional. No tenim altra sortida. Altra cosa que no fos això estaria mal fet, penso jo, èticament, no? Ja ho sabem prou. No hi ha, doncs, democràcia a priori. La democràcia no es defineix, és maco això, es fa. S'intenta mitjançant assajos que per força són limitats i que caldrà anar recontextualitzant sempre. Bueno, ho trobo un plantejament molt curtet, si heu d'estar en guix, està calcat del que diuen allà, i és un pensament. Utopia, això no està exactament com està en castellà, però bueno, com que utopia és enlloc, un lloc que no és, oi que és això? Sí, un lloc que no és. Sí. Un lloc que no hi és, no hi arribarem mai. Ja la mateixa paraula ho diu. Però el camí és la nostra meta. Si volia dir alguna cosa d'això... Bueno, és igual, s'explica prou bé en el llibre i és un dels trossos més clarets que hi ha, no? I una mica abans d'això fa la cita de Antonio Machado, Caminante no hay camino, que aquí ho tenim fàcil perquè el Joan Manuel Serrat ja ens ho ha inculcat. Vale, ens caldria una democràcia que donés alè a la convicció que allò diferent a mi mateix és part essencial de mi. Això sí que és més nou, potser no és tan vulgaritat això, Ho estem aprenent ara, sembla ser. Estem parlant de la diferència, de reconèixer i respectar la diferència, sense més. L'altre no és una concessió generosa que fem, sinó una realitat indispensable i autònoma, ja que la raó democràtica... Això. És curiós que som veïns el Lluís Duc i la germana, potser la coneixeu, no fa powerpoints, la germana Regina Governa, que viu una mica més avall, amb l'hòstia de les Benetes, amb la Teresa Forcades. Va venir fa una setmana i mitja, a parlar en allà Artés, amb un grup que a vegades anem a escoltar conferències que ens preparen. I això d'aquí dalt ho explicava tan bé, però ho explicava tocant de peus a terra, perquè ella, la comunitat és mal xinat, no? Sempre hi ha dificultats, i no, i a la família també i a tot arreu. I jo li vaig apuntar unes frases que no tenia el llibre i no les he pogut inserir aquí. Ella deia que el relacionar-nos uns amb els altres, tant el que és a la família, com la parella, com la comunitat, com la societat mateixa, ajudar l'altre a ser ell diferent del que sóc jo. En tant que diferents, ens unim.
Jo no sé si ho he trobat, però jo m'hi he trobat. En la relació de parella, a vegades voldríem sotmetre a l'altre a la nostra manera de pensar o allò que creiem tan raonable, no? I és bonic que algú que té 80 anys, aquesta germana, t'explica doncs, que en la comunitat ella va tenir un canvi brutal i que va dir, bueno, els altres, tenen, el dia que va acceptar aquesta realitat, no? I posava un exemple molt simple, també, que sempre posa coses molt simples, la de l'aigua, que hi ha l'hidrogen, l'oxigen i es combinen, no? D'aquest reconeixement de l'hidrogen per l'oxigen i de l'oxigen per l'hidrogen, diu que en surt l'aigua, una cosa tan, tan vital. Però viure en comunitat o en família, deia, això és essencial. Quan l'altre és diferent, el completo, et completa, et fa sortir de tu mateix. Els altres ens fan persones, ens fan créixer. I explicava a ella que la humilitat, que és una virtut que es viu en el convent i es vol viure-la tot arreu, i d'humils no en podem ser nosaltres sols, ens en fan els altres. A vegades no gaire les bones, no? Però aprenem a ser humils amb el contacte amb els altres. Ho vaig trobar molt maco. I penso que el rerefons d'això és el mateix. Amb el que deia la germana Regina aquesta i el Lluís Lluc. Ja que la raó democràtica es basa en l'assumpció dels propis... Ja que la raó democràtica es basa en l'assumpció dels propis límits. S'és demòcrata en la mesura que s'està convençut que s'intenta cada dia convèncer-se un mateix, que un mateix no disposa de la veritat ni d'una mirada que tot ho veu, sinó tan sols d'una, no es veu subratllat, però una perspectiva. D'aquí faig un parell de comentaris personals, això ja veieu que és textual seu, i un d'ells, això de les perspectives, ho relaciono amb un article recent, ja veureu quin és. Ah, això. Teniu aigua, no? Sí. L'aportació personal. Hi ha dos o tres capítols més, però com que tot és tan net i tan clar i tan directe, això, em sabia greu afegir lo del poder i lo de l'humor, que no sembla molt humorista l'home, pensava que això és una mica, no m'esgarraria el conjunt, no? I m'he saltat els dos o tres subcapítols, o sigui, els punts del final. I passo a comentar lo de la il·lustració aquesta de l'aportació democràtica, i el llenguatge creador. A veure, ja. És un rotllo, però val la pena, eh? És del Papa Francesc. Ja sé que això és a confessional, però és que és una idea que quan jo ho vaig llegir, això és de la, com es diu? Evangelii Gaudium, aquesta carta que va fer. Quan jo ho vaig llegir, em va semblar una bestiesa, però després em servia per explicar moltes coses, l'exemple que posa, una mena de metàfora. Diu, el tot és més que la part, i també és més que la seva mera suma. Llavors no ens hem d'obsessionar massa per qüestions limitades i particulars, que hi són molt donants, i com més grans en fem, encara més. Es treballa en allò que és petit, que és pròxim, però amb una perspectiva més àmplia. També, a vegades voldríem volar molt amunt i fer coses molt grans, amb allò que és petit i és pròxim. De la mateixa manera, una persona que conserva la seva peculiaritat personal i no amaga la seva identitat, quan integra cordialment una comunitat, no s'anul·la, sinó que rep sempre nous estímuls pel seu propi desenvolupament. Perdó, és el que ens passa aquí, eh? No és ni l'esfera global que anul·la, ni la parcialitat aïllada que esterilitza. El model, i això és el que jo trobava al principi, em va sonar molt, molt, no sé, una mica barroer, o sigui, una mica simple, no? Però el que ho penses, el model no és l'esfera, que no és superior a l'esfera, sempre s'ha ensenyat que una esfera és una cosa perfecta, eh? Però la vida real potser no, que no ens val. No és superior a les parts, on cada punt és equidistant del centre i tots són iguals si no hi ha diferent entre els uns i els altres, no? Diu, el model, per nosaltres, diu el Papa, Francesc, el model és el políedre, o sigui, una figura en tres dimensions que té cares, que no necessàriament han de ser iguales, que reflecteix la confluència de totes les parcialitats
que en ell conserven la seva originalitat. Estem molt avasats a que el veí, o que és una agrupació, a l'altra agrupació, no sé, cau en gordo, o és igual. Les parcel·les que ens fem, tant socials com personals, voldrien configurar l'altre a la meva manera de pensar. Tots ho fem, no? I diu, no, coi, cada parcel·la, cada país, cada llenguatge, és això que ara se'n parla molt, no? De reconèixer la diferència. La confluència de les parcialitats que en ells conserven la seva originalitat. Allí entren els pobres amb la seva cultura, que no els deixa mai de banda, no? Els seus projectes i les seves pròpies potencialitats. Tendiríem allò que dèiem, no? Posar uns professionals a regir els destins del país, no? Una persona preparada que... Però coi, si en un congrés o un parlament o que sigui, hi ha gent pobra, no gent que ha passat dificultat, la diferència bé s'ha de notar. Gràcies. N'ha hagut d'anar a buscar lluny, eh? No, boca. Allí hi entren els pobres, amb la seva cultura, els seus projectes i les seves pròpies potencialitats. Fins i tot les persones que puguin ser qüestionades pels seus errors. I aquí, eh? Aquí és on anem. Anem més enllà, no? Tenen quelcom a portar que no ha de perdre's. És bo que sigui dit això, no ho sé, jo ho trobo fantàstic. És la conjunció dels pobles que, en ordre universal, conserven la seva pròpia peculiaritat. És la totalitat de les persones en una societat que busca un bé comú que veritablement incorpora tothom, i no només els que m'agraden. Aquí, a veure si funciona. Tran! Ah. Segona, el llenguatge creador, ja acabo, eh? I aquí hi ha una mica allò que deia que et despistava de la paraula, del conte, narració, que semblen coses molt, molt de paper i molt concretes, ens revelem, ja no, som més que això. Que coi llenguatge, som sentiments, som... Val, però que està dit pensant en tot el que hi ha al darrere, no? Què són la narració, el relat, el conte, el llenguatge? No res més que un vehicle per a la comunicació del pensament, si m'allugo com ho dieu. Podríem argumentar que el llenguatge és anterior a la comunicació, això és un dubte que a vegades ens entra. Què era primer, la paraula o el pensament? No? Val, la paraula, encara que sigui una cosa que sembli morta, edifica el pensament. Com unes peces de Lego en pots fer un edifici, no? Si no tens la paraula, no pots edificar un raonament ben estructurat. Podríem argumentar que el llenguatge és anterior a la comunicació. Doncs és en l'interior de l'home, en el pensament, on neix. De tota manera, i aquesta és la gran peculiaritat del llenguatge humà, el llenguatge és creador. Això també és una vulgaritat, segur que està més que dit, no? Però és veritat que és creador. Què passa aquí? És en l'esforç de la comunicació on el llenguatge troba el seu estímul i la seva raó de ser. El WhatsApp s'ha imposat moltíssim. Ha escombrat. Per què? Doncs perquè en aquest esforç d'intercanvi se'ns fa pessigolles, no? És per l'anhel de comunicació que el llenguatge es reinventa i s'enriqueix. A vegades pots estar molts dies... No, jo ara és que no m'hi poso a escriure no sé què o a dir no sé quantos. Però al moment que t'hi poses, et poses en una situació que comences a crear. Tenia una cita por ahí d'algú que estimulava amb això, no? De posar-nos a crear nosaltres mateixos. Probablement un ésser humà abandonat a si mateix, el mòbil, no? Des del naixement no podria desenvolupar adequadament estructures mentals, hàbits, perdonament. I menys encara per la comunicació del seu pensament. Això segur que hi ha molts llibres escrits. Hi ha d'haver una resposta que jo no la conec exactament quina és. Diria que sí, que sense la relació queda molt limitada la capacitat de raonament i la intel·ligència. Per això no em sembla cap exageració comparar la narració, el relat, el conte, la poesia, i més enllà, la música, el gest, l'expressió, les mil maneres de llenguatge, en fi, a la trama que configura la nostra existència humana. Sobre això, és sobre el que nosaltres anem fent el tapís, no? La trama em sembla que és allò que fem servir per
anar-hi posant, com diu Lluís Duch. Ah, això és una altra... Això és de... Ai, s'ha passat. S'ha passat. Bueno, així com la pluja, és d'Isaïes. Parla també d'això, no? De com la paraula és fèrtil, no? I si Déu existeix, s'ha valgut de la paraula es va fer home. No, ja sé que això és confessional, però trobo que això, fins i tot poèticament, és fenomenal, no? Ja us he dit que era molt vulgar. Vinga, fora. Ara que m'ho deixo. Ara fer el que ha fet un altre i suposo que és desagradable, però em sembla que l'Isabel ho ha fet molt en plan de guió i potser et serà vesper. Voleu fer algun comentari sobre el que ha dit en Mingo? Li voleu fer alguna pregunta, alguna cosa abans de passar als aspectes més biogràfics o autobiogràfics? Jo volia preguntar només aquesta última cita d'on és. Això és de la Bíblia, un profeta que es diu Isaïes, que és molt tremendo, però també té un fons molt poètic, eh? Isaïes. Sí. Havies d'haver posat la referència. Sí, sí, és això que m'ho ha marxat. És que no ho he vist, m'ho he vist. No, l'estem fet petit, com que estem ja hi és. Era molt múscul. Com fes passar la diapositiva, Lino? Un clic al ratolí, el de la dreta. Ah, de la dreta? Perdó, el de disparar, el de l'esquerra. Això, cada clic anirà sortint cosa. Doncs, recordo una miqueta la seva infantesa, el seu naixement, com es va desenvolupar, el context en què va viure, familiar, social, històric, cultural, i ell això també ho aprofita una mica per lligar-ho amb la seva filosofia, no, diguem, amb la seva concepció de la vida. La síntesi que ens ha preparat l'Isabel seria aquesta, que va néixer el 1936 a Barcelona, ha d'agrair i considerar a les persones i a Déu les ganes de viure i de fer i de fer-se preguntes. I que intenta viure cada moment amb la major plenitud possible, gaudint del moment present i donant al present tota la densitat que es mereix, no? És complicat, però necessari arribar a la felicitat humana. De fet, quan era jove, les crisis existencials que ell mateix va haver de patir, no? Doncs el moment de creixement, de la seva adolescència, primera joventut, demostra que això, aquesta recerca de la felicitat, de la veritat. Això era un bombardatge a Barcelona. Afirma aleshores, lligant-ho amb aquests aspectes de la seva autobiografia, tingueu aquestes reflexions més filosòfiques, afirma que som simplement humans, no som totpoderosos, no som omniscients, ens trobem en aquesta franja mitjana entre l'ésser que podria saber-ho tot a priori i l'ésser que ho ignora tot a priori. Nosaltres som éssers que ens trobem llançats a l'existència sense una foscor total, però tampoc sense una claror total. En això consisteix l'ambigüitat de la nostra vida, no? Un cop descartem la persecució del poder, el que queda és l'alegria. Cal no deixar-se segrestar pel passat, és a dir, cal aprendre a tenir una bona mirada higiènica sobre el nostre propi passat. M'ha d'ocupar el present, no el passat ni l'esdevenidor. S'ha de mirar el passat i s'ha de mirar el futur d'una manera adequada, perquè si no ens podem fer mal a nosaltres mateixos, podem fer impossible la nostra pròpia felicitat i la dels altres, no? Cal, doncs, aquesta maduresa humana. Stop thinking. Sembla que anava al final, sí. Però bueno, jo estava pensant en tots els problemes, amb el dolor... Del passat, i també estava pensant en tot el que hi ha d'incert en el futur, no? I també pensava, pobre, pobre de mi, la meva vida trista, no? Quina vida més trista que porto, no? I aleshores vaig pensar, how little time there is, que n'hi ha de poc de temps, no? Que breu que és el temps, no? I estic, realment penso que tot això està mancat d'esperança, no? I què puc fer?
I em quedo sense paraules. En aquest moment, la pregunta que puc fer i em deixa sense paraules. I aleshores, que la diguem, reflexió filosòfica sàvia del company és stop thinking, no? Para de pensar. Sí, no? Stop thinking, no? Sí, sí. Imita una miqueta el fonema de l'S de stop, no? Stop thinking. Para de penteixer de pensar, no? Bé, considera ell que davant de la mort aquest problema insuperable que tenim els éssers humans, no? Com diu Heidegger, que naixem per morir, el sentit de néixer és encaminar-nos cap a la nostra pròpia mort, la qual cosa fa que ens hàgim de prendre seriosament el present i que el construïm des de la perspectiva d'aquest futur insuprimible, no? Doncs pensar sobre la mort ens ajuda, i ser creient, creu ell, doncs, que l'ajuda a afrontar aquest tema. No hi ha principis universals, absolutament vàlids, a priori, sinó que cada persona respon davant de si mateixa, és la crida a l'autenticitat. El fet que jo haig de morir, ho visc com una crida a l'autenticitat de la meva vida. O em prenc la meva vida seriosament, de manera autèntica, o si no, la meva vida no la visc jo. No? Som lliures, encara que amb llibertat condicional i condicionada. No som l'ésser absolut, deslligat de qualsevol condicionant. I per a ser lliure, cal voler ser lliure. Per tant, som lliures, però no som veritablement lliures fins que no convertim aquesta situació de llibertat en l'objecte del nostre voler. Som veritablement lliures a la mesura en què volem ser-ho. Sovint ens creiem que cerquem la llibertat i en realitat perseguim la seguretat. Per tant, una crida d'atenció a no confondre sota el nom de llibertat el que no ho és, el que és un altre interès, l'interès de la seguretat. Fins i tot l'interès per la seguretat es pot pagar el preu de renunciar a la llibertat, no? Si em dones seguretat a canvi de la meva llibertat, t'entrego la llibertat i accepto la teva seguretat, no? És perillós, això. Com la història ha demostrat moltes vegades, no? Sòcrates, recorda aquesta frase de Sòcrates, que la recull Plató, tan sols una vida examinada, una vida reflexionada, pensada, és digna de ser viscuda. Som éssers que busquem criteris sense parar, éssers crítics, crítics en aquest sentit, que examinem les coses sota la llum de possibles criteris que ens il·luminin, que necessitem això, examinar-ho tot, examinar-nos a nosaltres mateixos, revisar l'imaginari que utilitzem per explicar les coses, el poder de la imatge, no? Una mica, vostè Schneitz, això ens ho podria aclarir ben bé, no? El poder que tenen les imatges, en tant que són font d'imaginaris que ens ajuden a entendre... Són relatos. Són relatos, exacte, són relatos. Detenidos, no? Sí, sí. L'esforç per treure un darrere l'altre tots els vels, totes les capes amb què emmascarem les coses, les distorsionem, les falsifiquem, les malinterpretem i sense mala voluntat. No necessàriament hi ha aquí un exercici explícit de mala voluntat. Això és l'autocrítica. Convençuts que mai traurem el darrer, s'entén, el darrer vel, l'última capa, doncs, de distorsió, de distorsió. Per això estem sempre en una situació existencial d'interpretació inevitable, diguem-ho així, L'hermenèutica és constitutiva de la vida humana. Per això quan vam estudiar aquell curs que vam fer, el vam dedicar a l'hermenèutica, vam aprofitar les idees de Grundent, doncs, vam prendre consciència que l'hermenèutica no és només una escola filosòfica, sinó el descobriment que l'ésser humà és un animal hermenèutic, no? Doncs una mica el que vol dir el Lluís Duch és això, no? Bé, podria ser, es planteja aquesta pregunta, com a creient i com a monjo que és, la pregunta que es interpel·la, no? No és una pregunta per criticar els nostres posicionaments enfront de la religió, sinó per acceptar una pregunta que la vida mateixa sembla que ens planteja, no? A la vista d'aquesta situació que caracteritza l'ésser humà, Déu és la veritable realitat? És l'últim vel? És la realitat última, inaccessible? Com que està més enllà de les imatges, només és accessible a través de les imatges, les imatges són inevitables, imatges, metàfores, símbols,
són inevitables per poder tenir un cert accés a allò que és l'inaccessible, per definició. Però, per una altra banda, les imatges també tenen un perill, el perill de fer-nos caure en les trampes de la seva literalitat, no? La trampa de la literalitat és justament la trampa del fanatisme, oi? Del fanatisme i de l'integrisme, no? D'altra banda, mai no podem saber què podríem arribar a ser. Som éssers en aquest sentit, mai complets, acabats, i per molt que intentem assolir una certa plenitud, mai és la plenitud definitiva. No sabem ben bé on són els límits de la nostra condició. Els límits en termes de plenitud, els límits en termes de deficiència, però que els veiem cada dia. Però els límits en termes de plenitud, això... L'ésser humà és un experiment, a vegades un experiment que té èxit, de vegades no té èxit. És un experiment de la natura, és un experiment de la vida, és un experiment de l'evolució biològica, és un experiment de la matèria, com diu Bloch, Ernst Bloch, va dir que el cosmos és el laboratori de l'experiència que la vida mateixa fa, assaja, prova i després elimina tranquil·lament i torna a produir formes noves. Qui som nosaltres? Pregunta, pregunta antropològica, pregunta filosòfica per excel·lència. Si conserves la curiositat, un dels motors de la modernitat, la curiositat racional, no? La vida té interès i té sentit, t'interesses per la vida t'interessa, suscita interès. Allò autènticament rellevant no són tant les respostes que es puguin donar, que podrien fer-nos caure en la... en l'imaginari que ja hem aconseguit resoldre les qüestions que sempre ens atabalen, sinó que el que és veritablement rellevant són les preguntes. Les preguntes, és més important la pregunta que la resposta, en un cert sentit. Preguntes que sovint es responen amb una altra pregunta. La qual cosa demostra això, el caràcter inacabat, inconclús, el caràcter sempre obert i sempre més planificador o planificable de la vida humana. Cito una frase d'Albert Camus: en l'últim extrem, la veritable intel·ligència és sinònim de bondat. La bondat que brolla no d'una actitud ensucrada, ni de valors imposats per la cultura, sinó la bondat que brolla de la presa de consciència de la fragilitat constitutiva de l'ésser humà. Recorda el pare Guiu Camps, que va exercir un lideratge important sobre ell, una ascendència important, un lideratge espiritual important, que era bondadós, era ingenu, cordial, molt intel·ligent, no? Unia aquestes coses que aparentment són incompatibles o que veiem a les persones com a deslligades o no ben integrades, no? La bondat per una banda, la intel·ligència per una altra, no? També hi ha altres monjos de Montserrat famosos, com el pare Sabrià Baraut. Llegeix els evangelis de Marc, de Mateu, de Lluc, està fent tot un procés d'aprofundiment, de recerca, el místic, aquest místic tan famós, el segle XVII, Angelo Silesius, novel·les policíaques i europees, no? Ja vam comentar que hi ha un paral·lelisme aquí amb el Wittgenstein, que li agradava també llegir novel·les de detectius. Els humoristes anglesos, Waterhouse, Lodge, escolta música, Mozart, Cosi fan tutte, Bach, Vivaldi, és una persona d'una cultura realment àmplia en tots els sentits de la paraula, no? Afirma aleshores que cada generació ha de reescriure les grans biografies, els mites, els símbols, allò que diu el Gadamer, no? Que tot el que la humanitat ha produït i és important i forma part de la cultura s'ha de rellegir, reinterpretar, reapropiar, perquè ell mateix, aquestes grans creacions de l'esperit humà, són, diguem, creadores d'interpretacions diverses en èpoques i generacions i contextos diferents, no? Li interessa el diàleg entre creients i no creients, considera que és un diàleg que s'ha de cultivar, que en tot creient hi ha un ateu, s'ha de cultivar aquest diàleg entre altres motius perquè no hi ha una frontera claríssima que separi de manera nítida qui és creient i qui no és creient, perquè la mateixa vivència de la fe implica foscor, implica recerca, implica necessitat d'interpretació. En aquest sentit, en tot creient, hi ha un ateu, hi ha una persona que pot dubtar a fons i plantejar-se les preguntes, les mateixes preguntes i dubtes de l'ateu a fons, i que si no ho fa no és veritablement creient, no?
i a la inversa, que en tot ateu hi ha un creient, hi ha una persona que també busca la veritat, també busca allò que pugui il·luminar l'existència humana, una mica la foscor que ens és constitutiva, no? És això, l'ésser humà és un ésser que busca. I trobem allò que cerquem a la mesura que ho fem, a la mesura que ho anem construint. I la meta, per tant, és el camí, més que diferencia entre camí i meta, com si la meta fos quelcom que es troba a la fi del camí, per tant, una mica deslligat del camí, és el mateix fet de caminar que ja constitueix una certa apropiació d'una meta. Vida activa i vida contemplativa són vessants del mateix subjecte, no s'ha de fer una dicotomia tan estricta, separada, per això la gent que es dedica a la vida contemplativa, com els monjos, porten una vida activa també. Fora i dins del monestir és monjo, tant a dintre com a fora, tant quan surt i té relacions d'amistat i surt per fer classes i participar en activitats culturals, etc., com quan viu dintre de la comunitat. Són dependents de contextos, aquest neologisme, contexto-dependents, un neologisme una miqueta difícil de pronunciar, però la idea és fàcil, són dependents de contextos, és a dir, no vivim si no és contextualitzats, contextualitzades, és a dir, en situacions determinades que constitueixen el context directe de la nostra existència. No? Allò invariable en nosaltres és aquesta variabilitat, una paradoxa, aquestes paradoxes li agrada molt, com sabeu, el Lluís Duch, expressar-se de manera paradoxal, perquè diguem que la vida mateixa és paradoxal, per tant, l'expressió de la vida paradoxal no deixa de ser una expressió també paradoxal d'ella mateixa. No? Allò immutable es reconeix en allò mutable, allò intemporal en allò temporal. En el fons, amb aquestes expressions paradoxals ve a trencar aquesta rigidesa dels conceptes que de vegades tenim, no? Una cosa aquí, l'altra cosa allà, aquesta classificació tan rígida, no? Que el mateix Nietzsche critica en aquell famós escrit sobre veritat i mentida en sentit extramoral, no? Critica moltíssim aquesta rigidesa conceptual i generalització que universalitza conceptes que pretenen ser absolutament evidents per ells mateixos, no? Classificacions, les mateixes taxonomies científiques que pretén ser la descripció, la classificació exacta que separa grups, doncs tot això té les seves trampes també. Primer, no deixa de ser una creació nostra, i segon, té les seves trampes, perquè després les coses no s'adapten ben bé a aquest sistema classificatori. No? Els atributs maten perquè defineixen, justament això, quan volem definir, volem ser una mica rígids i col·locar cada cosa separadament de l'altra. Circumscriuen, no ens permeten ser fronterers, éssers que estan en la frontera entre un conjunt i un altre conjunt, entre una classe i l'altra. Per això importa el símbol. El símbol ens allibera d'aquesta rigidesa. El símbol ens projecta sempre més enllà dels nostres conceptes aparentment objectius. Som éssers d'allò possible, d'allò impossible que es fa possible. No són paraules, per marejar una miqueta, sinó són expressions paradoxals de la vida paradoxal. Ambigus, seria el nostre atribut més característic o un dels més característics, l'ambigüitat, no? Ja seria això. Stop thinking. Bueno, doncs, de moment parem, però continuem després, no? Sí? I això seria una mica com la síntesi. Doncs d'aquest capítol més autobiogràfic que ell sempre relaciona amb la seva pròpia filosofia, perquè ja heu notat que en Lluís Duch l'interès per la seva persona i la seva pròpia biografia és minso. Només li interessa parlar d'ell mateix, de la seva biografia, en la mesura en què li interessa parlar de la seva concepció de l'ésser humà. El que li interessa és l'ésser humà com a tal i no tant la seva persona com a subjecte individual. Oi? Bueno, suposo que he interpretat bé les idees de la Isabel, el que la Isabel volia expressar, no sé. Sí, sí. Si he fet un exercici d'hermenèutica suficientment acceptable, no. Doncs aquí es queda, no? Ella sempre és molt escueta i no sí. Pensis. Segur que no s'hi has enrotllat gens. No. Bueno, ha estat l'inconvenient de no poder venir. Com que ha caigut a les meves mans, doncs ha patit una transformació. Però és interessant això, eh? Quan les coses cauen a les mans d'una, pateixen una certa transformació. Que pot ser un enriquiment, pot ser un empobriment, pot ser... Però és inevitable que les coses humanes que passen dels uns als altres i d'una generació a l'altra pateixin aquestes transformacions.
perquè la mateixa realitat és dinàmica i està en transformació contínua, no? Que és el que el Gadamer vol dir, en el fons. I és el que el Luc mateix diu, que a vegades, quan parlava dels textos que li pregunta que llegeixes, diu, rellegeixo, diu, per tant, rellegir vol dir que el text és el mateix. Ara, d'aquí de baix, d'aquí de 20 anys, el que no és el mateix és la persona que el llegeix. Allò que havies vist abans en un text, ara no ho veus, i clar, que no havies vist abans, sí que les veus, o les interpretes diferents, etc. Sí. Què passa amb els llibres, eh? Els llibres que t'han agradat molt, quan els tornes a llegir al cap d'uns anys, i descobreixes aspectes nous, d'una profunditat diferent. I és com pot ser que no ho vaig entendre, això, quan vaig fer la primera lectura i la vaig fer atenta i me'n vaig fer una síntesi, un comentari personal, i ja semblava que el tema quedava liquidat, no? Llibre llegit, analitzat i comentat, llibre liquidat. Doncs no, senyor, no està gens liquidat. Tot el contrari. Ell parla molt del Pascal, que Pascal és els pensaments, el que deixa, que es considera filòsof aquest o no? Sí, és un filòsof. Dic, però si potser podria ser una proposta i agrairà tant algú de vol tenir. L'inconvenient d'aquest llibre, Pensaments, és que és una col·lecció de pensaments diversos. I per tant no presenta una teoria filosòfica elaborada, no? Però no vol dir que no sigui interessant, és interessantíssim. Té moltes observacions allà en aquest llibre, molt maques, molt interessants. Van pensar molt. Bueno, Eduard, si vols dirigir una miqueta el diàleg. Ningú, si vols passar aquí davant també. No? Sí, home, perquè així ens... Si vols passo. Home, jo penso que el grup té coses d'aquestes, és a dir, la presentació del Mingo tan personal i moltes dels pensaments que anaves dient que ressonaven amb nosaltres, m'ha agradat molt, no? L'Isabel, que no hi pot ser, i que munta tota la síntesi del treball, encara que sigui a Vic, i ens ho posa, vull dir... Estic molt content aquest matí, no, d'aquestes coses que estan passant. I el Joan que ho interpreta... Jo crec que bé, m'agrada, Molt bé que... Doncs si us sembla, anem a la primera part, a la que ens ha exposat el Mingo. Em sembla que hi havia alguna intervenció. Plantejava ell mateix una de les diferents reflexions, però ens plantejava un debat, potser, o una pregunta debat, potser abans d'entrar aquella qüestió més epistemològica que es planteja en la pregunta, abans d'entrar, no sé si hi ha alguna observació, algun aclariment que vulgueu fer al Mingo sobre aquesta primera part del capítol. No, doncs entrem a la... Gràcies. Sí. No, és que això, cadascú sí que és veritat que ho reinterpreta, vull dir, si jo hagués fet aquest resum, potser hagués destacat una altra cosa. A mi em va cridar molt l'atenció del PM quan parla de l'humor. I no sé com ho heu vist. En joc de amor-humor, no? Sí, o humor tot sol, vull dir, com una cosa molt vital, molt important. I que escasseja. Quina importància li veus tu a aquest tema? Per què creus que el destaca, que ell el destaca, que li posa una mica d'accent al tema, no? No, és que jo també el destacaria, vull dir, i a vegades et penses que una persona així, no sé, seriosa i tal, destaca, m'ha cridat l'atenció, l'humor i que li agradi la novel·la. També és una persona que viu en una comunitat monàstica, no? Viu de peus a terra. Viu en una comunitat monàstica i dius, bueno, no és una persona que hagi d'estar allà a la comunitat monàstica a priori, no? Tot el dia rient o... No? I en canvi accentua molt això, no? Sí, crida més l'atenció, no? Sí, sí, crida l'atenció, això. I possiblement també veu cine. Sí. M'ha cridat l'atenció. Però clar, és una persona que està viva encara. Sí, sí. La pel·lícula, aquella pel·lícula... El nom de la Rosa, que està basada en la novel·la d'Umberto Eco, El nom de la Rosa, sabeu que tota la pel·lícula gira al voltant d'un llibre que fa riure. I un llibre que fa riure als monjos d'una comunitat monàstica. Una comunitat que està situada al segle XI, aproximadament, en la qual s'ha de produir una espècie de reunió dels franciscans, sembla que són franciscans, oi que sí? Sí, franciscans. Perquè han de decidir, el Vaticà ha de decidir si l'ordre franciscana doncs la continua mantenint, la dissol, la prohibeix i la dissol.
perquè els franciscans critiquen a l'església oficial, doncs, que sigui rica i que faci ús de la riquesa. No? Consideren que això és antievangèlic, que és un atemptat directe contra el nucli de l'evangeli. L'acumulació de riquesa, l'ús de riquesa i l'ostentació, no?, de la riquesa. I la presa ja ve una convenció, una reunió dels, diguem, els dignataris dels franciscans i a més el delegat apostòlic del papa que va a aquesta abadia. Mentre estan en camí, van en camí, doncs ja es troba un d'aquests franciscans, que és el Guillem de Baskerville, a dintre de l'abadia, esperant que vinguin els seus germans i que vingui el delegat papal, no? I aleshores en aquella abadia passen coses estranyes, es produeixen crims, van morint monjos. I aquests monjos que moren, que van morint, doncs, moren doncs, amb la llengua de color blau, blau negrós, i amb el dit polze de la mà dreta també de color blau negrós, van morint. La interpretació de l'abat, del diguem, responsable de l'abadia, és que moren per víctima de Satanàs, Satanàs que està castigant la comunitat, està infligint un càstig molt dur a la comunitat, està matant els seus monjos. La interpretació que fa aquest el Guillem de Baskerville, que és un franciscà, és que a partir dels indicis que podem observar, objectivament, hi ha algú de la mateixa comunitat que està matant. O sigui, un monjo que mata els altres monjos. Per tant, es converteix la història en una història d'assassinat, una història policial d'assassinat, no? I al final es descobreix que la causa de tot el que passa és justament un llibre. Un llibre d'Aristòtil que s'ha perdut, que és la segona poètica d'Aristòtil. En tenim la primera, sabem que va escriure la segona. La primera és un comentari de la tragèdia, una valoració filosòfica de la tragèdia grega, i la segona era una valoració filosòfica de la comèdia, i aquest llibre s'ha perdut. Però Umberto Eco fa la ficció que s'ha conservat una còpia d'aquest llibre d'Aristòtil en aquesta abadia. I que aleshores un monjo espanyol, que es diu Jorge, protegia els monjos de la comunitat de l'accés a aquest llibre que es trobava en la biblioteca. I l'havia protegit enverinant-lo. Havia agafat un verí extret de plantes, com per exemple la cicuta, un verí poderós, i havia untat amb aquest verí la part superior del full, dels fulls, no?, del llibre. Clar, per passar fulls que són gruixuts, normalment fem així, posem una mica de saliva al dit i passem, d'acord? I passem. I clar, aleshores agafa el verí i te l'emportes a la sang de pressa i en pocs minuts mors, no? I aquest llibre, per què volia aquest monjo espanyol, Jorge? Volia que no fos accessible als altres monjos de la comunitat. Perquè és un llibre que donava la llibertat de riure's de les coses. Del papa, riure's de l'església, riure's dels poderosos, burlar-se de les situacions d'injustícia en aquella època medieval, no? I per tant, era perillós. Riure's significava desacralitzar allò que és més sagrat, allò que és més important. Imagineu-vos que els monjos d'una comunitat monacal s'atrevissin a riure's de les coses més sagrades que hi ha en aquest món. On aniríem a parar? I que a més això passés després al poble, no? Es divulgués, de manera que l'Església donés permís per a poder burlar-se, fer mofa, burla, de les coses més importants. Això ha de ser, és impossible, no? A mi la lectura d'aquest capítol em va fer pensar de seguida en el nom de la Rosa, d'Umberto Eco, no? Perquè és un monjo que reivindica exactament el contrari del que fa el monjo espanyol Jorge. Prohibir la broma, la rialla, en riures, no? I li dona molta importància perquè considera que és una dimensió típica de l'ésser humà. De fet, el mateix Aristòtil ho diu, els animals no riuen. I en canvi l'home sí que riu. I en riure és una diferència específica respecte de tot el món animal. Una diferència específica que té l'ésser humà. Molt interessant. Perquè significa que podem, fins i tot, prendre distància de la nostra condició ambigua i problemàtica. Perquè si ens prenem això al peu de la lletra, que la nostra condició és ambigua, n'hi ha per a desesperar-se. I si ens prenem al peu de la lletra el que diu el primer capítol, que avui treballem, que és el que ens ha resumit el Mingo, que diu que la narració interminable, i a més ho posa així, o sigui que no hi haurà manera d'acabar mai, de trobar mai un relat plenament satisfactori que ens deixi contents i que ens permeti de viure ja a partir d'aquell moment despreocupadament. Doncs no, senyor, no podrem deixar de viure despreocupadament mai.
Doncs per què no riem una mica del fet, clar, del fet que hem d'estar sempre torturats pel fet que no podem descansar mai? Doncs mira, una manera de prendre distància és la possibilitat aquesta de riure's fins i tot d'allò que ens caracteritza, no? Sí, efectivament. Aquest punt és tipus molt d'acord, és un dels punts claus que també el veia així. Jo pensava en Plató. Si recordeu els diàlegs de Plató avancen perquè en les discussions dels grans conceptes sempre hi ha un punt d'humor, no? Perquè Plató considera que en la discussió, en l'aclariment dels plantejaments, necessites prendre distància, no? En relaxar-te, i aquest és el punt que et dona l'humor. Ara, l'humor que vindica Lluís Duch en el llibre no és el cinisme, l'humor que vindica Lluís Duch no és el sarcasme, eh? Ni el riure. I més aviat el critica, no? És a dir, jo crec que està criticant determinats programes de televisió que tenen molts seguidors, però no és aquest l'humor que ell està demanant. No? És un humor en què el subjecte s'implica. I és també, jo crec que és una també, i estic molt d'acord amb el que deia Joan, una de les claus de la superació de les pors, de la superació de les fractures internes, segons l'autor, és el descentrament. Ho diu moltes vegades, és a dir, la solució passa per descentrar-te, la solució passa per sortir de tu i anar cap a l'altre, descentrar-te. L'humor és aquest moviment que t'ajuda a prendre distància d'allò que et preocupa, d'allò que t'angoixa, i et permet trobar una perspectiva de resolució o d'esperança. Aquest distanciament, no?, que dona l'humor passa perquè tu també juguis part, no? No és cinisme que tu et rius per sobre de l'altra situació, no? Sinó és un moviment quasi ètic. Per això diu amor i humor són termes correlatius, no? No sé si esteu d'acord, no? O si compartiu el valor terapèutic de l'humor, de l'actitud, de l'humor, no? Trobar-se en un estat de més placidesa, de més tranquil·litat, de no estar angoixat, això jo em sembla que parlava d'aquest humor. He tingut el dubte de posar-ho de l'humor, i havia pensat de posar, no cal que em foquis, no, algunes coses de la Mafalda, no, que és tan intel·ligent, i però saps què em passa? Estic a punt dels 60 i penso, tio, estàs passat de moda, no és veritat? No m'atrevia, perquè potser em passava de xiruca, no? Sí, i l'altra cosa, la meva limitació és que jo no conec el personatge. I justament m'havia fet el pensament demanar-li a l'Eduard, escolta, és veritat, és un home rialler, de tant en tant et salta amb algun acudit o què? És molt vital, és molt rialler, sí. La impressió que dona el llibre és bastant d'un home molt cartronat, molt seriós, no? Val, perdoneu, tenen cada lluny. Em posa un i tot d'acudit. Sí, a vegades. No sé si es podria dir el seu humor, que és prendre's les coses amb filosofia. És que es diu aquesta dita. Sí. Ens ho hem de prendre amb filosofia. Sí. Tu també ho coneixes. No sé si és en aquest capítol o en l'anterior, que va a la seva vida, quan diu, m'he anat fent gran i em prenc... Sí, en aquest ho diu, en aquest. I això a mi em va ajudar molt, perquè m'ha costat molt. Tu dius que aniràs pels 60, jo n'he fet 70. Em costa tant d'acceptar-ho, i això m'ha anat bé. De dir, doncs bé, ens prendrem les coses amb humor, i vaig posar això, amb filosofia. Aquesta setmana va haver-hi un acte a Barcelona, no sé si ho estat, no ho sé més, em va comentar una companya de la feina, un mestre savi zen, sembla que són de la comunitat de Kyoto, no? No sé si algú va estar a Barcelona, un acte que va dir aquesta professora, i més de 2.000 persones en aquest acte d'orientació zen, no? I em va portar un paper que deia això, senzillament, un recordatori de l'acte, i deia, la pau en el món comença amb un somriure. Sí. Bueno, i ja em feia pensar també en això, no? És a dir, l'humor, el somriure, el compadir-te, no? El descentrar-te, tot un seguit d'experiències, no? que són correlatives. No? Més coses sobre l'humor o...? Sí, sobre l'humor. Jo faria una altra interpretació, pel que jo he llegit d'ell,
que aquest humor serveix com a autocrítica. Jo enfocaria aquí, em sembla a mi que el que vol dir ell. Ho dic perquè ell diu que llegeix els llibres de l'Ed David Lodge, jo n'he llegit 3 o 4, i quan ho llegeixes llavors entens què és el que vol dir. Per mi és més com un exercici d'autocrítica, tu et poses també allà dintre i desmuntes tota una colla de tòpics i fas que allò que sembla molt seriós, en el fons fa riure tot plegat. Tu t'hi has de posar, eh? Exacte, no, no, exacte, perquè tu, és que David Lodge, que és un catedràtic i tot això, doncs, precisament els seus llibres el que fan és una crítica de tot aquest món científic. Sí, també és veritat. I llavors aquí ho miro així, eh? Quan vaig veure que hi havia aquest autor, dic, ja està, ja. És més com un exercici autocrític. No és tant el somriure ni el riure, sinó aquest exercici, que i els seus llibres fan petar de riure, eh? Vull dir, això sí que els recomano, eh? Els llibres de David Lodge els recomano. Perquè, com a mínim, no era subratllar això. Subratllar el caràcter autocrític. I aquesta implicació. És a dir, quan jo veig, m'enric dels altres, però quan jo m'implico, llavors jo em sembla que aquí està el ser sap. Perquè és això. No sé si heu vist mai, bueno, segur, el programa de Polònia, o aquesta pel·lícula Los ocho apellidos vascos, que jo no sé si tots els vascos en aquest moment s'ho miren amb aquests ulls que ens mirem nosaltres, perquè nosaltres no hi som. Aquesta implicació penso que és el que és sa. I guanyo una molt. Si no, que no m'he de riure. Sí, sí. En tot cas, tal com has dit, si els altres ens fan sortir d'un mateix, vull dir, a l'entendre que allò que ens podem riure dels altres també ens pertany a nosaltres, doncs és el que... Aquí està el seriós. Sí, és un trobar el fil de com ha de ser les bromes, diguem. L'humor implica sempre mirar-se els mateixos fets des d'una altra escala de valors totalment diferent, que és precisament la gràcia que té, i per això també ens serveix a nosaltres mateixos. No em pensem així, pensem-ho així, d'una altra manera totalment diferent. I per això serveix per defensar-se de la dictadura, perquè malgrat analitzar els mateixos fets, canviant absolutament les idees sobre les quals te l'ha pogut presentar, agafant una altra escala de valors absolutament diferent, llavors ho ridiculitza. I de fet, també si som capaços de fer-ho, també ens podem ridiculitzar nosaltres mateixos i això ens pot ajudar molt a tocar de peus a terra, diguem, no? Les coses. Jo penso que la gran diferència és precisament treballar el mateix fet, la mateixa realitat, amb dues escales de valors totalment diferents, diguem, no? Això és el que fa que una cosa faci riure, diguem, quan te la gent es tracta. No respectiu, però... Sí? Ara ha sorgut d'una cosa que ha fet... Un acudit, no. No és un acudit. El ningú ha fet referència... expressament a la condició acomodatícia del ser humà. I ara se m'ha acudit en aquest moment que l'humor podria ser una condició d'aquest ser acomodatici, també. O sigui, no és només una autocrítica, sinó que com que no hi ha més remei, doncs ens adaptem, no? O sigui, és una sortida una mica acomodatícia. No ho sé, no sé si m'estic liant, però... Sí, aviam, ara ja això plantejava positivament, eh? O sigui, si tots n'hem passat de moments de gran estrès o d'enfonsament personal, el que sigui, aviam, el temps juga molt, no? És un moment que, gràcies a Déu, ens anem acomodant, som acomodaticis, i no es fa servir gaire aquesta manera de descriure. Acomodaticis és cert, l'home és acomodatici. Per cert que no hem parlat, també l'altra cosa que no hem parlat és el del poder. Penso que l'enfoc que fa havia fet un plantejament molt maco i molt complet, molt rodó, amb allò de l'esfera, i ens seria greu allò que és una mica més negatiu. Parla del poder i valora la societat actual com molt, molt plena d'actituds de poder i de trepitjar. Sí que és cert, però aviam, mai tampoc hi ha hagut tanta llibertat com ara, ni fa un momentet el Ramon parlava d'una senyora que ha mort avui aquí, i que havien viscut ella i el seu pare situacions molt dramàtiques quan la guerra i els republicans i això. També gràcies a Déu està lluny això ara, aquí. Sí que hi ha molta cosa en el món, però també és cert que encara que
de Marroc hagin de saltar les valles i sigui difícil i molts es quedin pel camí, com a mínim hi ha la possibilitat de tenir una esperança d'un demà diferent. Jo què sé, penso que és cert el que diu de l'abús de poder, que hi és molt, però també podem ser optimistes. Penso que em sabia greu acabar amb la nota negativa, però he fet mal fet. Sí. A la propera reencarnació... Jo el que volia dir és que l'humor aquí ara, en general, s'estava agafant en un sentit d'alliberament. I jo penso que també té un sentit de resignació. I això, aquí és on volia anar. O sigui, si l'humor és només alliberament o també és resignació. És a dir, quan agafem-nos un conya, perquè com que el fet de fer la solució no la trobarem, doncs enfotem-nos en una mica també. No? Això no sé si va per aquí, poder no. Però en tot cas, ara en aquest moment m'hi ha fet pensar tot plegat, això. O sigui, d'entrada, si potencia l'esperit crític, d'alguna manera és positiu i sí, porta cap al camí de la solució. Sí, però una solució que ja diu que no la trobaràs mai. Ah. Sí, la condició ambigua, de fet, està dient busca perquè no la trobaràs. Vull dir. No. A veure, jo em sembla que em remetria amb el que diu ell, al final d'aquest capítol diu: el humor es otro modo de sembrar la crítica, sí, con la ventaja adicional de que el humorista se incluye en ella. Y más abajo en el punto diu: en general, la autoinclusión, la autocrítica y la autodecisión son de por sí saludables en principio. Per tant, em sembla que ens ho hem de mirar amb aquesta clau. Senzillament és saludable, fins i tot. No, vaja, jo quan llegeixo aquí no va més enllà tampoc. Només contestant això que has dit, el diu, busquem com aquell que sap que et trobarà. No com aquell que sap que no trobarà, que és el revés que ets tu. Busquem com aquell que sap que trobarà. T'ho dic que sí, en el fons sabem que... Sí, en el fons també ell diu que se creia en l'ajuda. No, i diu que el... que la solució és el camí, no és la meta, sinó que és el propi camí. Però que no podem anar en aquest sentit de dir, bueno, hem de buscar perquè ens toca buscar, però no, com que som ambigus i complexos i això, no ho trobarem mai. No. Hem de caminar pensant que arribarem. També hi ha petites solucions. És una mica de... petites solucions que són com graons que ens ajuden a tirar endavant. Sí. Vull dir que el camí no és pla, també s'ha anat pujant. Però perquè és una mica contradictori, no? Perquè et diu això. Sí que som el micro això i que en el fons no sabrem, amb la nostra vida limitada no sabrem, no trobarem, però no podem caminar així, sinó que hem de fer camí pensant com si, que... com pensant si... que ens ho tirem. Sí, que... En aquest sentit de crítica, de l'humor com a crítica, que és molt interessant, ahir vaig viure una situació molt simpàtica en un grup de segon de batxillerat de psicologia. Perquè es comentava la pel·lícula que ens va proposar el Joan, em sembla, la pel·lícula Her. No? La pel·lícula en la qual un home té una relació amb un ordinador i l'ordinador doncs, finalment desenvolupa, en tot del seu sistema operatiu, desenvolupa característiques humanes femenines, per dir-ho així, no? Per això pensava, quan el Mingo t'ho deies en la propera reencarnació, suposo que vindràs amb un sistema operatiu diferent. Això per descomptat. I aleshores desenvolupen relacions, característiques humanes femenines, l'ordinador, i llavors ell té una relació afectiva amb aquest ordinador, no? Clar, en aquella classe tinc 12 noies i un noi. I clar, a l'hora de comentar, perquè va sortir a seguir el tema si les màquines algun dia podrien prendre el nostre lloc i ens podrien fins i tot superar. De manera que la relació entre nosaltres com a éssers humans ja no fos necessària. No? I tothom allà seriós, pensant i donant toms al tema aquí, i surt de cop i volta una noia i diu: mira, Joan, hi ha una cosa que les màquines no podran fer. Ara, tu creus que un home i una màquina es podran relacionar amb i el foradet on puguin tenir un contacte entre ells, eh? I amb això ja ho va desmuntar, no? Va desmuntar això com a crítica, no? Llavors vam passar, en virtut d'aquesta broma, doncs vam passar a pensar això, que la humanitat com a tal, i fins i tot la humanitat carnal, la nostra carnalitat, corporalitat com a tal, ens és constitutiva i que s'ha de valorar com a tal, no? I que és una cosa que les màquines com a tal no podran oferir, no? I bueno, va ser interessant en aquest sentit perquè va trencar una mica doncs, aquella seriositat, no?
i va, ens va obrir una altra perspectiva, ens va fer adonar de la importància de la carnalitat com a tal, de la corporalitat humana. Sí, sí, el tema d'això de la relació jo no l'he vist a la pel·lícula, però ens pot semblar d'entrada una mica caricaturesc, però jo pensava al sortir d'aquí, quan vau presentar la temàtica d'aquesta pel·lícula, pensava, aviam, hi havem multituds de persones que ens diem nosaltres mateixos creients, que practiquem bastant el diàleg amb algú que si no existeix estem fent una cosa més caricaturesca del que seria relacionar-se amb l'ordenador. Que és la pregària, però amb un ésser que tu l'has interioritzat i creu. Té sentit dialogar amb un sistema operatiu, no? Molt bé, anem a la pregunta, no? Que també ens apuntaves. Sí, sí, és una pregunta, penso jo, molt interessant, eh? De dir, aviam, sí que ens sobta una mica, aviam, home, la racionalitat no és objectiva, com a mínim és discutible, la racionalitat. O sigui, trobar un criteri de donar bones respostes als problemes i les coses. Diu que la racionalitat la marcaria la intersubjectivitat, o sigui, el promig després del diàleg, la discussió d'això, de quin trauríem el criteri de racionalitat. Penso que aquí és una mica perillosa aquesta afirmació, i ell mateix, perquè jo tendeixo a això, debatre una mica, que tampoc no arribarem a cap conclusió, però... Bueno, és que si la gent estaven d'acord que la Terra era plana, és que la Terra era plana, diuen, no? No era rodona, no, era plana, perquè hi havia consens, i diu, no, clar, tot això, Ah, al principi les coses són com creiem que són, fins que la realitat s'imposa i... Si tothom pensa que la Terra és plana i tampoc podem anar vivint poc, doncs pues serà plana. Ara, el dia que algú se li va acudir i dir, escolta, a veure, baixem un barco a veure hi ha més, a veure si quan arriba al final caic o... És molt conservador això, eh? És molt conservador això, eh? El plantejament. En tot cas, sembla que la racionalitat o l'objectivitat absoluta és una cosa absolutament utòpica. I per tant, si la Terra es rodona ara, potser també ens hauríem de plantejar. Ah. Bé, bé. Quan dius que és utòpica, la racionalitat, per què ho dius? No, el raonar, diguem, és el camí, respon al camí. Però diguem, l'objectivitat, o sigui, la racionalitat plena, seria una cosa utòpica, perquè no sabem les circumstàncies que ara no veiem que hi poden ser. O sigui, la física quàntica, per exemple, ha estat una cosa que ha desmuntat molts dogmes de la ciència, ho dic en aquest sentit. Sí. I ja veieu el Lluís Lluc que insisteix sempre que aquesta posició és inassolible. No? És a dir, nosaltres, en tant que condicions finites, adverbials, tal, no hi tenim accés, ningú pot dir que tingui la veritat, no? Tenim una perspectiva, no? La veritat és seria dogmàtic dir-la, que la tinguéssim. I aquesta és una tesi que l'està dient tot el llibre per una altra banda, no? I a vegades ens incomoda, doncs diguem-ho clarament, ningú té la veritat, no? I tots tenim només una perspectiva, i la perspectiva des del temps que ens ha tocat a viure, des de la condició que ens ha tocat de viure i des d'on som, no? Per això, per aquesta raó aboca per la intersubjectivitat en la construcció i en l'aclariment de les solucions a determinades opcions. Però no? Hauríem d'admetre uns mínims, com a mínim que respectin la lògica, perquè, bueno, clar, també és opinable que la lògica sigui un criteri de validesa o no, però en principi, si actuem amb criteris racionals, hauria d'admetre unes regles de joc per definir el que és racional. Llavors jo he d'admetre perquè ho vol la majoria, o he de santificar una cosa que no respon a criteris lògics, que jo seguint i analitzant allò no tingui un silogisme ben construït, ho he de donar per bo perquè ho diuen el 85%. Puc sotmetre'm perquè no tinc més remei, però vull dir... Jo penso que intuïtivament creiem que quan una cosa no entenem l'explicació, creiem que hi haurà una explicació i aquesta explicació serà objectiva i que hi ha una racionalitat en els ells, en les coses. No, que jo deia que aquí hi ha un tros del llibre que penso que el de més prudents pot ser el que estem dient, que diu que no hi ha una raó universal,
Vols dir la pàgina? Sí, és la pàgina, la 240, quan diu que quiero decir que no existe razón universal alguna. Llavors, una miqueta més abaix diu, no és possible una raó universal, ja que això implicaria haver alcançat el final de la història. Jo penso que aquí està la gràcia. No hi pot haver, perquè la història l'anem fent entre tots i dia a dia, i no? Una miqueta, això també penso que és una cosa a tenir en compte amb tot el que estem dient, que sí que hi haurà unes regles de joc com a comunitat, com a, i que ha d'haver-hi un consens, no? que ens serveixi per viure en comunitat, però que tampoc no hi ha aquesta raó universal i que això està molt, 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 molt lligat amb la història que es va fent també al llarg, no? del temps. Per això diu que hem de ser molt curiosos això i que si no som curiosos ja podem plegar. Imagino que curiosos vol dir aprendre, no? O estar atent a coses noves que no les hem vist mai o no les hem viscut mai. O com ho enteneu, això? Sí, sí. És que ja diu, l'ésser humà és un experiment i per tant sempre estem fent assajos. Estem condemnats a això, no? Sí. En tot cas, les regles de joc és curiós perquè totes les civilitzacions i les comunitats primitives les han necessitat i de vegades, i vaja, almenys pràcticament sempre, sobretot en les comunitats primitives, aquestes regles de joc es basen en uns mites que per nosaltres són absolutament irracionals, però les necessiten aquestes regles de joc i que hi hagi un consens de cara a elles per poder funcionar com a col·lectivitat. Quasi va més enrere, penso jo, perquè estem parlant de si hi ha un criteri objectiu de racionalitat o de veritat en majúscula o no. I ara m'he recordat d'un conte, que si el dic malament no us estranyeu perquè fa molts anys que vaig llegir, de Borges, no? Ell inventava, no sé si era més d'una, però alguna via de Sant Tomàs nova, n'hi ha 5, la demostració de l'existència de Déu. I deia, hi ha una persona que veu passar una bandada d'ocells, no gaires, i ell no pot saber quants han passat. Diu, si hi ha algú que sap el nombre d'ocells que han passat en aquell moment, Déu existeix. És una bestiesa, si voleu, però vull dir, és veritat, objectivament han passat un nombre d'ocells. Nosaltres, per consens, no podem dir quants n'hi havien en allà. O sigui, hi ha un criteri anterior del nombre d'ocells que han passat de debò. I si pot arribar o no, si veuen en un vídeo i diuen, mira, n'hi havien 27. Merci. Tu tens un convenciment de que hi ha una realitat objectiva indiscutible? No, tinc una intuïció, però entenc perfectament el que diu. Al tant, estem parlant de relacions humanes i de societat, faltaria més, no? Que si hem de construir una democràcia sobre criteris autoritaris, no? De cap manera. Però sí que això de la racionalitat m'ha cridat l'atenció. Hola. Sí que dono la impressió que això que critica ell mateix de la societat líquida i gaseosa, diríem, no? Podríem fer encara en plasma, que ell mateix ho adoba, diríem, no? Amb aquestes idees, ho adoba, perquè cap de vegades estableix un principi de relativitat molt extrem, quasi diríem, Estableix un principi de relativitat que a mi em sembla exagerat, Això que la realitat és el que arriba a consensuar, home, en un cert nivell és veritat, la realitat que t'acaba passant és una realitat, però, bueno, llavors que hi ha moltes de realitats, però no l'única, perquè si no seria molt fotut, Sí, sí, no es tracta pas de fumar uns pinyes, no, però vull dir, és molt difícil això no matisar, no? Potser també hi ha la distinció de les facultats d'accés a aquesta realitat, no? Potser hi ha un àmbit, que és l'àmbit del saber, i l'altre és l'àmbit de la creença, no? I són dos àmbits potser diferents, no? És a dir, potser el saber té un límit molt estricte, no? I el saber fixa uns límits que és d'allò experimental i més condicionat, no? I en canvi s'obre altres intuïcions del que és la realitat que no pot ser demostrada. Sí, només. Les matemàtiques són el cas extrem.
de la realitat objectiva. Dos i dos són quatre, independentment de si algú ho pensa o no, de si la gent es posa d'acord en que ho són o no. Són així. El principi d'Arquímedes és així, i era abans que Arquímedes el descobrís. No l'inventés, sinó que el descobrís. Llavors el tema de les matemàtiques és un cas extrem, no? I de lògica n'hi ha moltes lògiques. La lògica matemàtica també seria el cas extrem, però les altres lògiques són també subjectives. Tot plegat em fa... A veure, és que tot es redueix al llenguatge. Clar, per què les matemàtiques són així? Perquè són un llenguatge tancat. En canvi, quan parlem, el llenguatge ja és tancat. Quan diem una paraula, aquesta paraula té matisos. No. Aquesta peça ara és blanca. Home, sí, és blanca, però no és blanca, perquè té un to de gris, o segons com ho veiem amb la llum de verd, o... Però jo dic que és blanca i tots ens entenem. Però hi haurà cultures que diran, mira, aquest... no, això no és blanc, això és el que sigui. És el que seria el dubte. La primera limitació que tenim és el procés d'emparel·lament. Depèn de les paraules que tinguem i que els hi donem. Això ens defineix un marc del qual ja no podem marxar. Com més paraules tenim, com més coneixement tenim, aquest marc és més gran. Clar, per comunicar-te amb algú has de compartir part d'aquest marc, perquè, clar, per exemple, amb un rur no m'entenc, perquè, clar, parlem de llenguatges diferents, com humans, amb signes, clar, en aquest cas el signe seria un llenguatge compartió, ens entendria, no sé, podries dir, doncs mira, ara ho fem així, sí, ho tenim... Ah, mira, és l'hora de dinar, estem dient, és l'hora de dinar, això. Però clar, per què? Perquè no compartim el llenguatge. A mi què és el que em sembla el que diu el meu que... Clar, i diu això que som narració, clar, és molt important el... Penso, eh? Clar, que jo penso que l'aportació que fa és molt més a nivell d'antropologia i de psicologia, que no pas del significat al fons dels conceptes o de l'existència de la realitat. Sí, però també és aplicable. Jo em recordo, ho sento, només tinc exemples antics. El Felipe González, quan començàvem a fer els primers passos a Europa, ell explicava, i s'entenia molt bé, que tu anaves amb totes les teves coses apreses i penses, vinga, Europa. Però allà, quan s'estaven una estona parlant amb la gent que el rebia, doncs del Regne Unit, de França, d'Alemanya, buf, aquesta gent és que et convencen en dos minuts, vull dir que tenen un nivell molt més perfeccionat i molt més lògic que no pas nosaltres. Vull dir, aquí també estem veient un criteri objectiu de saviesa o de ben fer les coses, no? I són relacions interhumanes, també. Sí, sí. Aquest tio m'ha guanyat per punts, o m'ha deixat cau, no? Llavors es fa referència amb el que és el llenguatge, les capacitats, les formes d'aprendre i el que es troba del llenguatge, però no fa referència al coneixement de la realitat, diguem-ne, és un altre tema. Perquè, per exemple, hi ha una frase que diu que si darrere aquestes cortines el que hi ha és Déu. Hosti, això, si tu analitzes, és una tautologia com la catedral, diguem-ne, perquè com que no defineix Déu, i defineix el que hi ha darrere les cortines, li pot donar el nom que li doni la gana, tranquil·lament, diguem-ne, clar. Llavors, o sigui, penso, la gràcia d'això és dir, nosaltres com a persones funcionem d'aquesta manera, aquesta és la gràcia que té aquest senyor, no? Trobo. Ara, això d'aquí dir el que realment el que és veritat i el que és mentida, objectivament, a banda de la forma de funcionar les persones, és un altre tema. És un funcionar com si. No ha sortit això algun dia? O ho trec d'alguna altra llibre, això? Fem les coses com si... No sé, com si tinguessin un sentit, com si tinguessin un final, com si tinguessin una explicació, però de fet no sabem res. O sigui, experimentem, creixem, ens sembla que anem a algun lloc, disfrutem mentre ens sembla que anem a algun lloc, però de fet no sabem si anem a lloc. Jo penso que és això, és que no hi ha... I llavors la solució és creure-t'ho, perquè si no t'ho creus no actues, et quedes parant. No sé si estic simplificant, però és que... Estem donant moltes voltes, però em sembla que no ens hem mogut gaire del mateix lloc. Sí, no. És sorprenent d'ell sent monjo, perquè diu, estic convençut que tot és interpretació.
Llavors, esclar, això que hi ha vegades per desassossegar algú, també ho diu claríssim, tot és interpretació. És que al moment que dius, sóc creient, a partir d'aquí pots dir que tot és interpretació. Allà on no arriba les interpretacions, és el que jo crec. Sí, però no, és dir, aquesta posició portaria al relativisme, no? Des del punt de vista epistemològic. D'altra banda, ell defensa determinades característiques universals, no? Diu que l'ésser humà és estructuralment religiós, culturalment, històricament, tal. L'ésser humà és estructuralment religiós, o és estructuralment polític, o és estructuralment econòmic, no? I això no és negociable. No? I d'altra banda, d'acord, ell diu que l'ésser humà és un ésser constitutivament ambigu, però és un ésser possible perquè és un ésser d'esperança, però l'esperança des d'un punt de vista lògic és si l'objecte esperat hom se'l creu, si no l'esperança no té raó de ser. I aquest objecte d'esperança des d'on l'afirmem? És a dir, ell ens va afirmant molt aquestes posicions del perspectivisme, que tot és interpretació, que som de condició finita, que som de condició adverbial, però on queda la veritat? La neguem o és, com apuntava en Joan, l'estel que avancem, no? I que guia tota aquesta cerca? Aviam, d'altra manera, jo penso que tinc els meus convenciments. Podem... Jo molt bé, no pots imposar a ningú la teva manera de pensar, no pots imposar fins i tot una votació, tens un vot junt amb tots els altres vots, però podem creure que hi ha una veritat i podem creure que hi ha un principi de racionalitat que es pot trobar, que s'hi pot arribar. Això, bueno, és una postura que tu pots prendre, per suposat que mai imposar res, però vull dir, estem immersos en un ambient molt, molt relativista i n'hem fet el Déu també, no ho sé, seria més matisable, com a mínim és discutible. Llavors això, perdona, bé, sempre seria dintre el context, vull dir, tenir en compte quan ell parla de contextualitzar aquesta racionalitat, doncs, és una cosa que quan el context canvia serà criticada i canviarà. O sigui que no és una cosa estàtica i dogmàtica, digues. No, que jo crec que ell es refereix sempre, segons quins temes parlen, diu sempre és la meva veritat. No és una veritat universal, és la meva. És el meu punt de vista. Jo com a creient és la meva veritat, és la meva. No, ell no creu, jo crec, una veritat que és aquestes universals i que per tant tothom ha de creure, no, és tot interpretació, llavors tu cadascú té la seva veritat i actua segons la seva veritat. I això no és relativisme, llavors, això. Una cosa és que sigui el punt... No té per què ser relativista, penso jo, perquè si un actua segons la seva veritat, doncs molt bé, cadascú té la seva, per tant, tot és relatiu. Potser és la passa Francesc, tenir clar el meu perfil quin és, no? I llavors entrar en diàleg, per suposat, jo puc canviar de perfil i puc anar a una altra casella, per suposat que sí, però perquè una discussió sigui fructífera, tu has de sortir d'uns posicionaments i unes conviccions, penso jo, que no... És que això sona molt absolut, però jo ho dic més en plan de diàleg, no? És bo reconèixer, penso, el perfil de cadascú, el perfil de cada... Clar, però això és per arribar a un consens. Un consens perquè no ens fotem pinyes, com has dit abans, però això, de fet, no ens dona una veritat. O sigui, ens dona un consens i estem d'acord que no sabem res. Per tant, quan anem tirant cap allà, ja veurem què passa. Perquè hi ha d'obsessió. Una cosa és que no tingui accés a la veritat, perquè des del moment que el tinc net deixaria de ser home, i l'altre és que la veritat no existeix, són dues coses diferents. Coses que no tinguin la impossibilitat, i l'altre és que aquesta no sigui. Sí, aquí hi ha una cosa que potser els que venim una mica de fora del camp
del camp filosòfic, doncs potser que ens diguessis alguna cosa que aclarís el que és el relativisme, perquè aquí s'ha plantejat si és relativista o no. Sí. Llavors, doncs, això, vull dir, estem estudiant el Duc, sembla que mirem d'entendre fins a un cert punt, llavors el relativisme, en què pot ser diferent d'aquesta ambigüitat que ell parla? Sí, puc concretar què vol dir relativisme, poder definir què vol dir, això és el que vols dir, no? A mi em sembla, a veure què he dit abans, però a mi em sembla que el senyor parla tota l'història dels mecanismes que tenim les persones per tenir coneixements i aportar i formar les nostres idees. No està parlant de l'existència de la veritat d'aquestes idees. No n'està parlant ell d'això. És un altre tema. No, ell no està parlant d'això. Crec jo, eh? Jo crec que d'això no n'està parlant. Per tant, no fem bé de voler-ne treure aquesta conclusió d'això que està explicant ell. Ell t'explica que el ser humà funcionem d'aquesta manera, que a mi em sembla encertat i adequat, i, no? I, però no t'està parlant de si és veritat les lleis de Newton són veritat o són mentida. No n'està parlant d'això. Això és un altre tema, eh? Sí, sí. És un altre tema que l'hauríem d'enfocar des d'una altra perspectiva. I el tema del relativisme se situa aquí, en realitat, a l'existència objectiva de la realitat, no amb el sistema de formació de consensos entre les persones, diríem, no? Crec jo, eh? Sí, a veure, primer, la perspectiva és la perspectiva antropològica, és veritat, que ell adopta, no és una posició metafísica, ni està fent aquí antropologia, està descrivint com operem els éssers humans en l'exercici de ser homes, i en aquest exercici en defensa el perspectivisme, és a dir, donar la condició cultural històrica dels éssers humans, no? Segons la qual, doncs, no podem tenir un punt epidèmic fora d'absolut sobre les qüestions de la vida o sobre les qüestions de valor, no? Sinó sempre ho tindrem des del meu punt de vista, ara i aquí, no? La qüestió, de totes maneres, encara que ell defensi aquesta posició i aquesta sigui l'orientació, i no sé què diràs tu, Joan, que adopta el llibre, una altra és que no ens porti a qüestionar-nos o preguntar-nos si el qui al darrere s'abogaria o ens empenyaria cap a un relativisme que no és l'objecte del llibre o cap a una altra posició. El relativisme, des d'un punt de vista epistemològic, seria la teoria sobre la qual defensaríem que no existeix la veritat, sinó que tot són posicions, com diu el terme, relatives, no? El lloc, la situació, a les persones, no? I per tant no hi ha un accés a la veritat, ni tan sols podem dir que aquesta com absolut i universal hi sigui. No? No sé, Joan, si ens pots també donar un cop de mà aquí en aquest debat. Sí, sí, sí. Perquè sembla que el llibre... també aquí hi ha la personalitat del que pregunta, no? I és un diàleg entre Chillon amb un determinat posicionament i tu... Justament aquest diàleg mostra que ell, el Chillon, defensaria més aviat personalment una postura relativista, més propera al relativisme, el Chillon, i en canvi el Duc no. Jo crec que no s'han d'interpretar les seves frases, penso jo, d'una manera relativista i al peu de la lletra. S'han de col·locar en el context en què ell les utilitza. A mi em sembla que les utilitza en el context de fer-nos adonar que som animals de perspectiva, és a dir, que la captació de la veritat, de la veritat en si objectiva, prescindint de nosaltres, mai es pot fer sense nosaltres. La captació de la veritat mai no es fa sense el subjecte. I en aquest sentit un perspectivisme és inevitable. Primer, per la limitació de la nostra capacitat intel·lectual en si. Segon, per la complexitat de la veritat en si. I tercer, pels condicionaments que l'antropologia descobreix quan l'ésser humà intenta apropar-se a la veritat. Condicionaments històrics, culturals, etc. Fins i tot condicionaments de coneixements científics com a tal, no? Jo em penso que una mica va per aquí, és a dir, adonem-nos que la captació de la veritat sempre és una captació perspectivista, sempre captem perspectives, adonem-nos que la veritat sempre ens supera, que per tant no es nega que no hi hagi la veritat en el sentit més objectiu que deies tu, que aquesta veritat sempre ens supera, però que nosaltres no la podrem abastar mai, perquè sempre està més enllà de nosaltres, sempre està més enllà del que nosaltres podem comprendre. I segon, adonem-nos que en tota captació objectivament vàlida de la veritat que ens supera, també hi estan actuant sempre condicionaments contextuals determinats, no? D'època, de sensibilitat, de coneixements, d'interessos, de distorsions, etc. No?
I per tant és un toc d'atenció que va en la línia de dir siguem humils, perquè fins i tot la mateixa irracionalitat objectiva, diguem, definir el que això pot ser, és també està condicionat d'una manera clara per contextos històrics, per plantejaments, per situació dels coneixements generals, etc. Per exemple, si agafem el discurs veritable, agafem el discurs veritable de Cels contra els cristians, una obra del segle II, III, de la nostra era, un discurs en el qual es desmunta el cristianisme de cap a peus, des de l'òptica de la racionalitat objectiva humana. El cristianisme no és acceptable perquè és irracional. El concepte de racionalitat que en aquell llibre es defensa, a la vista del concepte de racionalitat que nosaltres podem tenir avui, em sembla una miqueta ridícul. Prescindint que acceptem el cristianisme o no. Prescindint d'això, dius, bueno, si anem a examinar el concepte de racionalitat que hi ha en aquest llibre, dius, avui dia aquest concepte ni els que són crítics i amb el cristianisme i fins i tot no creients no acceptarien aquest concepte de racionalitat. Perquè la captació mateixa del concepte de racionalitat està condicionada per l'evolució dels coneixements humans també. I en aquest sentit, m'ha semblat una mica, quan parlaves tu, Mingo, que tu creies possible adoptar una postura racional, objectiva, atemporal, no vinculada a cap fet històric ni cultural, que la posseiríem sempre en el nostre interior, que l'hauríem de descobrir en cada època històrica, però que seria independent de qualsevol condicionament històric i que només caldria fer un acte d'introspecció, com deia Descartes, de mirar cap a l'interior de la nostra ment per tenir-la al davant clara i seria absolutament vàlida. Clar, aquest plantejament és el que és criticable i és el que el Lluís Duch també critica, en el fons. Una trampa que el mateix coneixement humà elabora i en la qual cau, no? I de la qual queda presonera. O sigui, jo no vol dir la frase seva segons la qual el coneixement és racional, allò que intersubjectivament determinem que és racional, no vol dir aquesta frase que no hi hagi una racionalitat en virtut de la qual estem inclinats a crear consensos. Vol dir exactament el contrari, vol dir que si les persones estem inclinades a crear consensos és perquè hi ha una certa racionalitat que ens hi porta. I en aquest sentit sí que tens raó tu. Però determinar què és aquesta racionalitat de manera precisa se li escapa una mica a l'ésser humà i només ho aconsegueix parcialment a través de la història, no? Jo crec que manté una postura molt fina i equilibrada, que no està caient ni cap a un cantó ni cap a l'altre i que costa una mica de veure-ho. Fa un exercici d'equilibri en aquest sentit, no? La veritat no és totalment subjectiva ni totalment objectiva. I això és el que ens costa una miqueta d'acceptar, que no és ni totalment subjectiva, que seria un relativisme inacceptable, ni totalment objectiva, que donaria peu aleshores a una imposició injustificada d'una pretesa veritat objectiva sobre el conjunt de la humanitat, no? Com ha passat en moltes èpoques, quan s'ha cregut que aquesta veritat objectiva se la posseïa. I com que és inefable, no se'n parla. Per davant de tot això, pregunto, hi ha veritat? Hi ha la veritat, com a mínim, hi ha la veritat de la recerca de la veritat, no? Y no es poca cosa. Me permite, no, la pregunta es... Yo hace rato que me quiero meter, pero no puedo, ¿no? Métase cuando quiera. No. Schneid, métase cuando quiera. Pero es porque me interesa. Bueno, pero es decir, Kafka tiene una preciosísima frase que dice que la poesía es una exploración hacia la verdad. Resulta que en una de las charlas, en las clases que... Una persona, un asistente, había entendido mal y dijo, es una expedición hacia la verdad. Y hay una diferencia profunda, porque la expedición sería la verdad objetiva en el fondo, puesta utópicamente, que sabe a dónde va. En cambio, la exploración no sabe a dónde va. Y yo creo que el secreto está en no sacrificar la exploración, pero tampoco caer en la formulación creyente de alguna verdad, ¿no? Porque el relativismo absoluto es el todo vale, y ahí es donde, o sea, ¿qué hacemos? Apagamos la luz. Me parece que eso puede dar una idea, ¿no? Esta es la diferencia que me salió en una y que Kafka decía exploración y el otro entendió mal, expedición, y ahí se vio claramente la diferencia entre una cosa y la otra, ¿no?
Gràcies. Molt bé. Anem a alguna cosa del capítol següent, del que ens ha preparat l'Isabel, un capítol en què no merament, com hem vist, hi ha la reconstrucció del perfil biogràfic, sinó hi ha bastants temes, no? Hi ha bastantes qüestions, no? En aquest capítol. No sé si també si subratllaríeu alguna altra idea que no... que l'Isabel no ha subratllat, si sobre el que ha dit i ens ha apuntat el Joan també hi afegiríeu. Sí. Jo, una cosa que ha dit ell... Benvingut, Joan. Perdó, potser sí que això de la llibertat que tenia, penso que està en relació amb el capítol més autobiogràfic, per això, no? No sé si... Sí. Perquè hi ha més llibertat ara del que hi ha hagut mai, i els trobo això, que és gratuït, i això. Però bé, no sé, poder no... Hi ha més llibertat, això? Sí, això ho he dit jo. Que pintava un panorama, sí, d'un nou ús de poder molt estès i molt amagat i molt subtil que hi ha en el món, és veritat. Però que si compares amb èpoques anteriors, dic jo, home, bé, hi ha més llibertat que mai. Això és l'únic que deia. Tu ho dius que no, eh? No veig per què, eh? Vull dir, més que res. O sigui, em sembla una afirmació gratuïta. Però bé. Sí, no, aquí. Bueno, tu vols dir, potser digo, que hi ha més llibertat política. Per exemple, ara no estem en una dictadura, vols dir això? Vull dir que hem atrevessat molts segles molt foscos. Sí. En què, doncs, no sé, venien a casa i apa, a lluitar contra, jo què sé, el rei solo del moment, no? Sí, sí. Vull dir que, i t'imagines tan sols, doncs, amb els beneficis que tenim tecnològics, que els apreciem, penso, molt poc, perquè ja estem acostumats, però quan et poses a imaginar la vida de no fa molts anys, era durillo, eh? I segur que després de passar-hi una setmana o dues, diguem, potser no valo prou el que tinc, no res més, és una cosa molt arran de terra. No té. Però això no contradiu la teva tesi, suposo, el fet que hi ha poders subtils, que també existeixen, que ens atenallen, que ens controlen sense adonar-nos-en. Una cosa potser no treu l'altra, eh? Però en un sentit s'ha guanyat, en un altre sentit continuem més o menys igual també, potser, no? Sí, sí, tant. Sí. Canviar les formes. Sí, sí, perquè ara pots guanyar diners si tens sort, però igualment els diners ja estan tots agafats pels bancs. Vull dir que no... Si en tens molts, potser els pots disfrutar, jo no. El perillós seria dir que tenim llibertat perquè no som conscients dels poders subtils que ens afecten. I de l'ús que fem d'aquesta llibertat que tenim. Sí, el que deia Josep, jo crec que el més difícil, però també la clau, és exercir-la. És a dir, com exercir, quin ús de llibertat. Que no sempre més llibertat vol dir millora. Sinó a vegades més llibertat potser empitjora la capacitat de raonament de l'home. Això mai. Això mai. Això la llibertat és llibertat. Sí, però a veure... Però hem d'entendre llibertat. Llibertat què vol dir? Que jo puc segrestar 300 noies i fer el que vulgui. Això ja està molt... Era això, l'exemple era quan van alliberar els americans, no? Molts esclaus no els va semblar viure com un desastre, com un drama. I de fet va ser per ells un drama, perquè va resultar que les seves possibilitats de supervivència van minvar molt. I de fet, clar, és que estem... Jo crec que tendirem a l'autocomplaença de forma inevitable, diguem, no? I pensar que el nostre és el millor, diguem, no? Abans també hem parlat dels pobles primitius, el propi concepte de pobles primitius ja té, ho sento, però té unes connotacions que no són adequades. Primitius què vol dir primitius? Que viuen més a prop de la terra. Això és dolent, viure més a prop de la terra. Clar, nosaltres no som primitius, bueno, per què som primitius? Que no ens movem pels mateixos instints bàsics que els altres, diguem, no? No ens reproduïm de la mateixa manera, diguem, no? Vull dir, jo penso que una cosa que sí que ens hem de fer és treure l'autocomplaença de sobre del tot i ser crítics, de veritat, diguem, no?
La llibertat no necessàriament és la llibertat política, o no només, diríem, no. Que nosaltres perquè ara hem posat l'accent aquí, però hi ha la llibertat individual. La millor, el pagès del Solsonès a la seva masia al segle XVIII era un senyor absolut de lo seu i no hi entrava allà ningú a emprenyar-lo, diríem, no. I tenia més llibertat a llavors de fer el que li semblés amb ell de la que té ara. Molta més, eh? Molta més. Vull dir, no, és que sempre pensem que hem arribat, o sigui, estem realment a la utopia que deia l'altre dia, no? Això, és això, allà on hem arribat és el tope. No hi havia arribat mai ningú allò tan ben parit com estem nosaltres ara. Home, penso que és discutible, això. Vull dir, no, penso que té un component d'autocomplaença i de poc autocrític, diguem. Posar un exemple del que és la llibertat d'expressió, no? O sigui, jo recordo el Speaker's Corner de Hyde Park a Anglaterra, no? Esclar, allò dius, ostres, el primer cop que veus això, impressiona, dius, hòstia, aquí un tio agafa un tamboret, puja i pot dir el que li doni la gana, que ningú li diu. Molt bé, quina capacitat de canviar la realitat té això? Cap ni una. O sigui, el més probable és que si aquell tio diu una bestiesa, els quatre que l'escolten pensaran que és boig, i el resto ni se l'escolta. Llavors dius, llibertat d'expressió avui existeix, més que mai, segurament, però quina possibilitat tens de canviar la realitat amb la teva llibertat d'expressió? Pràcticament nul·la, perquè l'altaveu que fa servir és tan petit que no el sentirà ningú. Llavors, vull dir, tenim més llibertat, ens ho sembla, però de fet capacitat per transformar la realitat tampoc la tenim. Aquí hi ha les noves tecnologies, que aquí segurament hi hauria un forat per on entrar. Aquí no hauria... Jo no hi entraria, eh? Està acabant el temps. Perquè estem ja, sí, estem fora ja de temps. En Joan ens havia anunciat una cosa pel proper dia. No, és això. Tens que veure? No, dir que aquest segon capítol és més vivencial del Lluís Duch, i va dient... Doncs jo estic molt descontent de les formes de poder, inclús eclesiàstic, jo aprecio les petites coses. Doncs va dient coses com que sembla quasi que com un llibre d'autoajuda, petites píndoles de... No, el que m'agrada destacar és que no, tot això no ho diu, des que com si un dia se li hagués aparegut mai més vint d'una verge o hagués tingut una il·luminació, sinó que és molt humà, perquè per exemple, m'agrada molt, diu, jo ara soc bastant feliç, soc feliç, però bastant més el que ho era fa dues o tres dècades. I que et mostra un personatge que no ha estat personalment sempre lineal, sinó que ha tingut alts i baixos, i em sembla que això és el que el fa més o menys per fer més proper, però per ser més creïble. Que no és algú que se li posa i ara vinc aquí a comunicar la veritat, sinó que diu, aquesta és la meva experiència de vida, i de tot això, ara que tinc aquesta edat, doncs necessita aquesta conclusió, i això em sembla que li dona el que li dona el valor. I si vols la comprensió del mateix temps, la biografia. Molt bé, el proper dia, Joan, ens faràs l'últim capítol, no? Inestimable. Bé, recordeu que... Esperem que és inestimable. Fem propostes de llibres de cara al curs vinent, perquè és la feina que hauríem de fer d'aquí a la propera sessió. I no sé, Joan, si em diu alguna altra cosa, si no, ho deixem aquí i...